A Cardedeu ja existeix una xarxa de carrils bici que comuniquen bona part de tot el poble. Però aviat tindrà uns quants metres més, que connectaran amb el carril bici de Mare de Déu del Pilar fins a l'escola Can Manent, passant així per altres equipaments municipals, com el casal de joves La Fusteria, la Tèxtil Race, el pavelló municipal i el camp de futbol. Aquesta ampliació es fa per donar suport al projecte A Cardedeu en bici i a peu, que pretén aconseguir una mobilitat sense tants cotxes i més segura pels vianants. Les obres han costat 37.000 euros i s'espera que acabin d'aquí a 2 setmanes aproximadament, dividides en 3 fases. La primera setmana i mitja no es podrà aparcar entre Mare de Déu del Pilar i l'Avinguda Jaume Campmajor. Després, el tram fins al Doctor Barraquer passarà a ser de sentit únic en direcció Bellavista. L'última setmana s'acabarà de senyalitzar el carril bici. Un cop acabades les obres, tot el tram que ocuparà el carril bici serà de sentit únic, conservant els aparcaments ja existents. El carril bici circularà des de l'Avinguda Mare de Déu del Pilar fins al carrer Doctor Barraquer,